Bon dia, família. Avui està sent un molt bon dia, de moment. Estic molt contenta i molt enèrgica, tot i que fa molta calor. Ahir la nit el noi amb el qual estava de couchsurfing em va dir com que la seva tieta s'havia posat malalta i havia d'anar a un poble del costat a molts quilòmetres amb la seva mare i el seu germà i tal, i que havia de marxar. I no sé si és veritat o no, però la veritat és que ja em va bé, perquè és el típic que jo potser no hagués dit de bueno, me'n vaig, saps? Però realment no hem connectat, i també per estar, vull dir, que igualment estava com treballant jo la paciència, la compassió, l'equanimitat, i estava com allà, bueno, saps? Pensant, també podré aprendre alguna cosa d'ell, i si no, pues mira, aprendré de mi mateixa de tenir paciència. Però també realment, pues no cal, saps? Tampoc fer tant l'esforç. Si no connectes, no connectes, hi ha molta gent al món. I res, llavors m'he canviat de lloc, i llavors ja he buscat un lloc com més cèntric, ell ja em va dir com quina zona era la més cèntrica, i super millor, perquè així també no hauré d'agafar cada dia el metro, fer dos o tres transbords. Que a veure, en realitat a mi lo del metro no em costa gaire, perquè sóc una dona de ciutat i ja estic acostumada, no? Però igualment, no sé, es fa tot més pràctic i més fàcil sense haver d'agafar tants transports. I llavors doncs he arribat a l'hostal, que és així una miqueta cutre, però maco, acollidor. Hi havia dos treballadors i he estat parlant amb ells, m'han convidat a fer un te, un xai, amb una miqueta de com crostetes de pa. I hem estat parlant, un és del Nepal, i hem estat com compartint, sort que encara me'n recordo les paraules en nepalí, que sempre els fa gràcia quan les dic. I he practicat ioga també, aprofitant, perquè he arribat com bastant d'hora allà, o sigui a les 7:30 o així. I ara doncs he decidit anar a passejar, i m'agrada molt Delhi de moment. O sigui, potser, clar, les expectatives eren baixes, no? Perquè tothom diu que és un estrès i tot això, però sí que els carrers estan molt bruts, els peus, doncs no sé, a vegades et salpica aigüeta de bruta i fas i dius, ai, saps? Hi ha caques, hi ha molta brutícia i tal, però bueno, és molt autèntic, o sigui, m'encanta perquè he sortit bastant d'hora, llavors això, veus com la ciutat es va despertant a poc a poc, comencen a posar les paradetes de fruita, de coses fregides de menjar del carrer, de... bueno, com tot per allà, saps tot? I no sé, m'està agradant. I ara estic passejant per aquesta zona, que serà la zona, bueno, estic com a un parc, però ara començaré a entrar a la zona més cara de la ciutat, Connaught Place es diu. I res, això, doncs per passejar una estona, després aniré, bueno, i tinc com diferents llocs, i també m'adono que tenia ganes també com d'estar sola. Estic com, no sé, plena d'energia i contenta, saps, d'anar fent les coses que em ve de gust fer, i també com una mica fer de turista, d'això, d'anar a veure, doncs, aniré al Museu Nacional, suposo, aniré a veure el Museu de Gandhi un altre cop, bueno, un altre cop, vull dir que ja en vaig veure una a Madurai, però bueno, aniré fent coses així més de turista, potser avui, després aniré a una cafeteria, llegiré, escoltaré música, potser tindré wifi, potser no, però bueno, no sé, com així molt en plan relax i molt bé. I això és tot. M'espero un dia bastant guai, crec, tranquil i ple. En fi, doncs molts petonets i anem parlant. Crec que el fet d'anar sola i de no tenir connexió, perquè no tinc la SIM card perquè se'm va acabar i sóc wifi dependent, doncs em va estar molt més connectada amb l'entorn, amb la realitat. Bueno, justament ara estic gravant el vídeo, no? Però vull dir que he conegut això, com que les persones que vaig trobant anem parlant més, un noi també se m'ha afegit pel carrer una estona, hem estat xerrant, bueno, no sé, com que es fa tot més així tranquil. Ah, i també crec que no vaig explicar que em vaig ja llegir el llibre de... Ah, bueno, és que no sé, crec que sí, vaig informant dels llibres que em vaig llegir, no? Em vaig acabar el de... Per què els homes no escolten i les dones no saben llegir mapes, que sona molt estereotípic, i en algunes coses ho és, però per altres coses em va agradar molt, el recomano, bueno, de fet ens el van recomanar psicologia, no? Però això el recomano molt perquè sí que és veritat que pues, evolutivament doncs, els nostres cervells estan fets de manera una mica diferent, llavors és com curiós veure les diferències a nivell pràctic també, i també com s'hi posen molts estudis com científics, que a veure, aquests estudis també mai se sap i sempre poden sortir altres estudis que mostren el contrari, no? Però bueno, no, està bé per tenir una altra visió. I res, llavors també em vaig comprar un parell de llibres del Thich Nhat Hanh, que també me'ls he llegit, de com estimar, de com menjar i el comentari del sutra del cor, molt interessant. I després també em vaig comprar el llibre de la Sandup, aquesta noia tibetana, que no sé, tenia, la veritat és que pensava que el llibre m'agradaria, perquè el documental està bé, però està sent fatal, no està gens ben, no està ben escrit, no. Hi ha molts errors ortogràfics i tipogràfics, que dius, tio, errors tipogràfics no hi pot haver en un llibre, o sigui, no. Ni ortogràfics tampoc, no? Però bueno, no, a veure, hi ha coses que explica de la seva història que estan bé, com per exemple que el seu pare la va abandonar, com per exemple que va travessar, o sigui, va venir del Tibet a la Índia dintre d'una maleta, coses així que dius, hòstia, saps? Però a part d'això és bastant apuradet tot plegat, els pensaments que té, les reflexions que fa, una mica apurades. Ai, passaré per mig de foto. Sorry. Estàvem tots preparats per fer la foto. I què més?
Crec que això és tot de moment. Pues, molts petonets. Hola! Evidentment tenia una bona sensació respecte al dia d'avui i només són les 11 del matí, però ja he fet moltes coses i estic supercontenta. O sigui, just quan estava per aquella àrea com que és la més cara de la ciutat i que també hi ha com els edificis estil victorià, així en plan que van fer els britànics quan van venir, doncs he trobat un noi que m'ha començat a parlar i era molt simpàtic i al principi, clar, quan et parlen tothom et diu «Ui, està tot això molt molla, espera, què vaig a fer? Vaig a passar pel carrer principal un segon». Vale, ja està. Doncs... això, que aquest noi, o sigui, et diuen, doncs com que clar, no et pots fiar molt perquè, per exemple, al matí també m'ha vingut a parlar un i després volia només que anés a la seva botiga, bueno, lo típic una mica, no? Però bueno, que aquest no, que aquest era com molt simpàtic i tal, llavors m'ha dit d'anar al temple Sikh, llavors he pensat, ostres, que bé, perquè no el tenia com apuntat al mapa ni ningú me l'havia recomanat, però sempre està bé i a més era el temple Sikh més gran de Delhi i és preciós, m'ha agradat moltíssim. Llavors hem esmorzat allà també, l'esmorzar no és tan complet com el dinar, òbviament, era només llenties i... xapatis, però bueno, superbé, m'ha agradat molt l'experiència. També tot així com de marbre, com el Golden Temple, també hi ha com dues piscines molt grans. Bueno, sí, m'ha agradat molt. I, ah, bueno, una cosa bona també és que és el seu tiet i ell comparteixen un tuk-tuk i treballa d'això. Llavors ha passat el seu tiet per allà i llavors hem anat com amb tuk-tuk a tot arreu, però bueno, ja, o sigui, no ha sigut, o sigui, ja m'ha deixat clar en plan que no volia, que només era com, o sigui, que m'ho oferia en plan que no volia ni diners ni res, no? Perquè jo, clar, evidentment ja he pensat, vale, ara aquest em vol portar amb tuk-tuk per guanyar pasta, pues no. Llavors, clar, també això ha sigut guai perquè, mira, o sigui, hem caminat molt però també hem pogut aprofitar i anar amb tuk-tuk a alguns llocs. Després hem anat com a un centre comercial que jo us m'ho he dit i he pensat, centre comercial no, sisplau. Però llavors, ui, està tot això molt xof-xof. Bueno, doncs, era un centre comercial però és més aviat com d'artesania índia. Llavors hi havia pues, tot de catifes, coses de seda, saris, coses de fusta, de diferents coses de joies... espècies, com un mercat així que m'ha encantat, tot de moltíssima qualitat i també com tots allà els venedors com super arreglats i super amables d'oferir-te a ensenyar coses, a fer explicacions i tal, però bueno, jo els he deixat clar en plan no, només miro i disfruto i ja està. I m'ha agradat moltíssim, ha sigut com rotllo museu, també moltes coses de pintures a mà d'aquests que utilitzen un pinzell amb només un pèl, o sigui com super de detalls, no sé, molt molt guai ha sigut. I res, llavors ara ja ells sí que han hagut, o sigui, ha hagut d'anar a treballar, aquest noi que he conegut, amb el tuk-tuk, li tocava torn, com si diguéssim, i m'ha deixat aquí en aquests jardins, que hi ha com el Parlament al fons de tot, després també el Museu de Gandhi per aquí, una cosa que es diu la Porta de la Índia, que és com una mena d'Arc de Triomf, i jo crec que m'asseuré a llegir una estona, i després passejaré per aquí, miraré els museus, i no sé, com això, anar fent. Ai, estic com molt contenta. I res. Molts petonets, anem parlant.
llibreria que es diu Café Turtle, que a Bages llibreria. M'ha encantat, una llibreria supergran i superbonica. I ara vaig a dinar alguna cosa aquí. No sé, és que he trobat aquest lloc i no sé, m'agrada molt, estic contenta d'estar aquí. Estic al lloc on Gandhi va passar els últims 144 dies de la seva vida abans de ser assassinat un 30 de gener, el 30 de gener del 48, i aquí dintre és on hi havia la seva habitació. Ara us ho ensenyo. Aquesta. Això d'aquí era la seva habitació. A casa de la seva habitació, aquí han posat les petjades de Gandhi i el camí que va recórrer des de l'habitació fins al lloc on va ser assassinat. Tot aquest caminet. I aquest va ser el lloc exacte de la seva mort. Estem al Parc Lodi i això és una tomba. Hi ha un parell de tombes aquí i mil parelletes fent-se fotos, agafant-se, tot superromàntic. És un lloc preciós, hi ha fonts, hi ha llac, de tot. Fa gràcia perquè me n'adono que quan estic sola faig molts més vídeos i us explico moltes més coses. En canvi, clar, durant el curs, com que ja estava entretinguda amb altra gent i anava comentant la jugada amb altra gent, doncs, bueno, potser també perquè no visitava tantes coses, no? Era anar de cafeteria en cafeteria, de classe a classe i ja està, no? Però, bueno, sí, no sé, m'està agradant compartir tots els moments i els llocs que vaig visitant en vídeo amb vosaltres. He mirat una pàgina web que es diu deliidents.com, que m'ho va dir la Dipika, que és una noia del curs de ioga. Llavors he trobat un esdeveniment que fan com una mena de festival de dansa i cantar i teatre a un lloc que es diu Indian Habitat. Llavors he anat a aquest lloc i justament he buscat el mapa i em quedava super a prop, o sigui, estava com a una cafeteria i em quedava super a prop d'allà. Llavors he anat a fer lo de Gandhi, he anat als jardins aquests de les tombes i ara estic aquí. Però és un lloc espectacular perquè és com tot el recinte, o sigui, es diu hàbitat perquè el que tracten és de conservar l'hàbitat natural. Llavors han creat com una infraestructura que ja el disseny i tot té com molt en compte, doncs, els temes aquests, o sigui, arquitectònicament és molt funcional i utilitzen, doncs, noves tècniques d'enginyeria i coses així. Després tenen com diferents recintes amb noms de plantes, arbres, tot això, òbviament, que fan exhibicions d'art, que fan conferències sobre temes ambientals, que fan, bueno, no sé, com superinteressant, saps? Llavors, ja, és una mica random, però estic a un American Dinner, que és, no sé, saps? O sigui, és una mica graciós que estigui aquí al mig. És una mica car, crec que tots els restaurants d'aquí són una mica cars, però bueno, aquest és el primer que he trobat, per tant vaig aquí i tinc l'auditori on aniré a veure l'espectacle al davant, que és un espectacle gratis, que organitzen com aquest tipus d'activitats gratis. I no sé,
estic com supercontenta d'haver trobat aquest lloc, com, no sé, així, ambiental, cultural, aquí al mig de Delhi. Em sembla molt guai. No,